Estem en la part final d'un projecte Life Economics d'adaptació i mitigació del canvi climàtic. És un projecte liderat per la Diputació de Barcelona. Nosaltres, com a Consell Comarcal, hi som presents conjuntament amb dues reserves de la biosfera de Catalunya, com és la del Montseny i la de Terres de l'Ebre. Hem de conviure amb aquest canvi climàtic i hem de veure quina és la millor manera de que ens hi adaptem. Dintre del Pla d'Acció per l'Adaptació pel Canvi Climàtic, avui estem en una prova pilot, que és la silvopastura, que és el manteniment dels boscos a través de la pastura animal. Aquesta opció, aquesta acció pilot va sorgir de les meses territorials que vam tenir durant els últims anys. El Parc del Foix és un espai protegit que va néixer l'any 92 per iniciativa de l'Ajuntament de Castellet i la Gornal, després es van ampliant. L'any 2000-2001 es va ampliar a Santa Margarida i els Monjos i bé, és una zona que va néixer al voltant de l'embassament de Foix perquè era una zona de pas de fauna molt important, de pas d'aus migratòries, i a poc es van estenent. L'estat de conservació és bastant bo. Pel fet de ser un espai que està entremig de tres grans poblacions, que són Vilafranca, Vilanova i el Vendrell, a part de la influència barcelonina, dintre de tot està força bé, perquè des que es va començar a protegir, els estudis demostren que ha augmentat moltíssim la biodiversitat. S'està aconseguint un nivell de conservació força bo. El pi blanc, que és l'espècie dominant, és un arbre que econòmicament no dona rendibilitat, actualment cap ni una, amb la qual els propietaris no inverteixen en aquest tema. Llavors el parc inverteix, però clar, dintre de les mesures del seu pressupost. I després hem tingut molta sort també dels ajuts que l'obra social de la Caixa amb el pacte amb Diputació han invertit en la neteja de boscos en aquesta zona. Els treballs forestals consisteixen en tres fases. La primera fase entrem amb aquesta màquina robot desbrossadora, netejant el sotabosc per obrir pas perquè pugui entrar el ramat de bestiar a pasturar dins del bosc. Després tenim una altra fase en la que recuperem uns antics camps abandonats de conreu perquè serveixi també com a complement alimentici per aquest ramat, perquè no solament es pot alimentar exclusivament de la vegetació de dintre del bosc, sinó que necessita un complement alimentici. I a més, aquests conreus també ens serveixen per prevenció d'incendis. Necessitem franges que tallin la discontinuïtat forestal per evitar els grans incendis forestals. I la tercera fase seria ja quan el ramat entra a pasturar tant en els camps com en el sotabosc. Aquesta fase és una fase que es prolonga molt al llarg del temps i segons les diferents èpoques de l'any pasturarà en unes zones o en unes altres. L'avantatge de gestionar el combustible vegetal amb ramats ens significa un estalvi del 90% del cost d'aquests treballs respecte a si els haguéssim de fer amb màquines. El que passa que durant els últims 30, 40, 50 anys els boscos no han estat gestionats en aquesta zona i l'accés de combustible i de vegetació en el sotabosc fa que els ramats no puguin entrar a pasturar físicament perquè està tot molt atapeït i molt densa la vegetació. Llavors la primera intervenció l'hem de fer amb màquines. Nosaltres l'hem fet amb aquesta màquina robot desbrossadora que fa la mateixa feina en una hora que 9 desbrossadores manuals. És una màquina única aquí a Catalunya per treballs forestals i ens permet optimitzar al màxim aquests treballs de primera intervenció perquè després pugui entrar el ramat a gestionar el bosc. Això, si realment funciona, serà molt bo. A veure, aquí primer tenim un problema que és la vegetació de l'Alt Penedès. El que està una mica lluny dels torrents i dels rius és una vegetació molt llenyosa i per tant, per les ovelles, que és l'espècie que tenim per aquí, si fossin cabres seria diferent, però per les ovelles no és massa bona. Ara bé, amb aquestes primeres desbrossades que fem, el que es fa és que la vegetació, aquesta llenyosa que torna a sortir, a l'inici és tendra encara. Llavors les ovelles ho aniran menjant. Si això es va fent de manera continuada, home, serà un gran estalvi a nivell de maquinària que hem tingut fins ara, serà una cosa molt més sostenible perquè no hi ha combustibles, no hi ha sorolls i després afavoreix una activitat que és la ramaderia, que en aquest parc sempre hem estat intentant beneficiar d'alguna o altra manera. És una activitat que antigament era molt important en aquest parc, en aquesta zona, en aquesta comarca, i darrerament, els darrers 50 anys, ha anat disminuint i disminuint fins a quedar com a testimonial. Ens interessaria molt que això tornés a revifar.